Al arribar a la universitat vaig descobrir l'Acció Catòlica Universitària, la GEC, i em vaig implicar doncs, a treballar, a fer reunions sobre la metodologia pròpia del veure, jutjar i actuar. Va ajudar molt a ser crític sobre el moment que vivíem, anar descobrint el que era la participació, l'esperit democràtic, el fer comunitat. I en aquell moment ja s'havia convocat, encara que no havia començat, el tema del concili. Nosaltres vam viure el concili molt com una crida a la conversió tant personal com de l'Església en general. Era una música de canvi, d'anar a les arrels, de tornar a l'Evangeli amb els primers cristians, i a mesura que anaves llegint els textos, tots veies que era molt diferent del que s'estava predicant des dels púlpits a la nostra ciutat. Aquesta aproximació, aquest sentir-se poble de Déu, jo me'n recordo quan cantàvem Poble de Déu, Poble en marxa, era com t'agafava esgarrifances perquè era com descobrir realment que formaven part d'una gran comunitat. Des de mossèn Bardés i tot el món aquest culturalment cristià i del país, doncs a la universitat vam muntar tres peregrinatges. Els peregrinatges aquests, en el temps del concili, va ser aplegar una sèrie de joves, vam arribar a ser més de 1.000, que sortíem un dia a peu des de la Creu de Pedralbes i anàvem tota la nit caminant fins a arribar a Montserrat. Pel camí hi havia com tres parades on es feien unes lectures, unes pregàries, i venien gent de Terrassa i de Sabadell. Ens rebien Montserrat, l'abat i el pare Tatxonera i aquesta gent. Anàvem a la missa capitular i després fèiem una sessió de treball, ens deixaven dintre del monestir, les aules aquelles que tots coneixem, i es treballava el tema aquell de l'any relacionat amb el concili. Era gent ja amb ganes de canvi, amb oberts a transformacions perquè ho desitjaves i veies que era necessari, a buscar nous llenguatges. Llavors jo crec que va canviar, sobretot en què la gent va ser més conscient en comprometre's, en veure uns camins per on s'havia d'anar tirant endavant. Jo penso que havíem estat massa penjats dels capellans i, en canvi, el laïcat va agafar com més personalitat, dient, bueno, nosaltres que amb el mateix temps també hi havia tota la corrent feminista, és a dir, que era un moment, jo crec que, de canvi social general. Començava aquest moviment de les primeres migracions importants, el tema, per exemple, constant de que nosaltres també l'havíem viscut allà a Romania, capitalisme, comunisme i tot aquest diàleg. En el món aquest dels joves, de llavors, la idea de por que van tenir gent més gran, el món del clergat, i que nosaltres no. És a dir, que van haver diferents compromisos de cara a la ciència, de cara al treball social, de cara a la política, això, d'aquesta joventut va sortir tot això que després, durant aquests anys, s'ha anat havent. El concili va ser una invitació a obrir portes, finestres i a deixar d'entrar l'esperit. Clar, l'etapa aquella va ser molt rica,
però de seguida també van haver problemes i va haver que quan anaves, canviaves d'església o de parròquia o de comunitat a l'estiu, doncs també deies, aquest no s'ha enterat. I el que t'ajudava era passar per sobre d'aquestes coses, perquè Jesucrist i l'Evangeli i això doncs, està per sobre. Si fas un anàlisi des de fora, general, dius que el concili encara no s'ha desenvolupat, és a dir, que tenia un potencial riquíssim i que s'han anat fent coses, però després, clar, si ho mires a nivell personal, també és una crida a que la conversió no ha estat tan important com podia haver estat, però és una crida per dir, posem-nos les piles, que això no s'acaba, sempre s'ha d'estar en camí. Per tant, sempre podríem anar dient, és que els uns i els altres, jo penso, bueno, i tu què? Què podries haver fet de més i de més compromís i de més conversió?